Una de les prioritats principals de la Federació Catalana de Tenis és seguir ajudant el talent català. Des de fa un temps estem treballant conjuntament amb l'empresa Foxten, que és una empresa catalana pionera en l'anàlisi estadístic dels partits de tenis, i apliquem aquesta tecnologia en els campionats de Catalunya, així com en diferents concentracions dels jugadors del centre de referència. La veritat és que aprofitem aquestes dades per poder analitzar-les amb els jugadors i amb els seus entrenadors. I estem molt contents de ser la primera federació a nivell mundial que utilitza aquesta tecnologia en els seus entrenaments i en les seves competicions. Bona tarda, soc el Jordi Garcia i soc responsable de torneig de Foxten. Bé, avui ens trobem aquí per presentar una eina que és el Diamond de Foxten, que bàsicament és una tecnologia que està basada en sensors d'última generació i ens permetrà analitzar el joc en profunditat dels jugadors i jugadores. Aquesta tecnologia també va ser aplicada a les finals de la Copa Davis, que es van disputar a Madrid fa uns parell, 3 de mesos, i avui ho estem estrenant aquí al CAR de Sant Cugat. Per començar, podríem visualitzar una mica aquesta eina, no? Primer de tot, veiem aquí, a la part general, podem trobar tots els partits. Fins ara, de moment, s'han jugat 4, no? Entraríem a aquest darrer, on ens apareix primer de tot aquí un petit resum del que hauria sigut aquest partit, no? Amb les dades més destacades. Això ens ajuda bastant, un cop acabat el partit, no? A poder destacar els punts forts de cada un dels jugadors o jugadores, en aquest cas. I tot seguit podríem anar visualitzant més en concret cada una. Per exemple, ara podríem entrar a l'anàlisi dels primers serveis, on podem veure on han anat aquestes pilotes, no? Tant sacades per la Laura com per la Jordina, i veient el percentatge a la seva localització a la pista i després el percentatge de punts que han guanyat, sacant aquells jocs. Tot seguit, podem veure altres tipus d'anàlisis, com per exemple podrien ser l'anàlisi del retorn. Podem veure on van tots aquests retorns de les dues jugadores. En aquest cas podem veure que la Laura només ha tingut un 2% dels retorns que han anat a xarxa, en canvi pel fons se li ha anat molt més, sinó un 22%. Tot seguit, podríem també mirar altre tipus de dades, no? Com serien els punts guanyadors. Aquí veiem que, per exemple, la Laura n'ha tingut molts més. Sí? Podem veure amb dos colors tant els que són de dreta com els que són de revés. Després aquí baix podríem veure també els de la Jordina. Tot seguit tenim una altra pestanya aquí, on podrem veure el partit sencer. Aquí és on tindrem tots els vídeos, punt per punt, de tot el partit, i podrem filtrar segons les dades que ens interessin. Per exemple, aquí podem veure la Laura, no? Quan saca, després podríem veure els punts que ha sacat la Laura però que ha guanyat la Jordina, i després poder filtrar si han sigut punts guanyadors, si han sigut errors forçats, no forçats i de més. Un cop cliquem en un punt, ens permet veure ràpidament què és el que ha passat i després tindríem el vídeo per poder veure com ha sigut. Avui farem un entrenament especial, és un entrenament, però el que volem és que competiu intentant posar la mateixa actitud que si fos un entrenament de competició. Per què? Perquè totes les dades que es registraran ens serviran per analitzar la vostra presa de decisions, el vostre patró de joc, com us comporteu en competició, tàcticament, i per això és important que enfoquem aquest entrenament, que és un entrenament que el resultat no és important, però que l'enfoquem amb el màxim realisme possible. Dues coses importants són que canteu en veu alta, perquè els enginyers puguin anar introduint els resultats, i que porteu el resultat també en veu alta, que l'anireu veient aquí. Durant el partit ja s'aniran veient coses, és possible que els entrenadors ja us anem donant alguna pista, però l'anàlisi profund de totes les dades que surten, de com esteu sacant, com esteu restant, a on esteu carregant el joc de l'altre, amb quina alçada esteu jugant, a quina velocitat esteu sacant. Tot això ho analitzarem bé al final. Així que, sobretot això, actitud d'entrenament, però mentalitat també de ser competitius i de guanyar. Feu boles, escalfeu i comencem. Anem a analitzar una miqueta el partit que heu fet. Primer
primerament el que a mi em ressalta és el percentatge de primers. Vale? Aquí veieu els nostres primers saques. El percentatge total de primers és molt baix. Jo crec que s'ha jugat amb més percentatge. La Laura ha jugat amb un 52 i la Jordina amb un 46. Aquí veieu com heu repartit els serveis, quina selecció tàctica heu tingut. La Laura ha fet un 50% obert al revés, dels primers, 45 pel mig, i un 5% només a la zona de dreta de la T. Fixa't que de dos que has fet, has guanyat els dos. És a dir, dos primers que has fet al costat esquerre a la seva dreta, els has guanyat. Doncs tu això durant el partit has de ser conscient de que si té aquesta prevalença amb el teu joc, és a dir, si saques dues vegades i guanyes el punt allà, jo hauria sacat una mica més per allà de primer. Això costa a vegades in situ veure-ho, però això ens ajuda a veure-ho. L'altre costat ha repartit molt bé i el màxim percentatge es veu pel seu revés. I la Jordina, bastant repartit. Veus alguna cosa en concret que et destaqui del teu percentatge de primer? El percentatge total és baix, 46. Fets oberts, però podria fer més. I ja està, crec. Vale, i el primer set, això és en total, però el primer set, no sé si t'ho ha dit l'entrenador dels Ramsey. El primer set, Laura? Uf! Primer set. Vale, igual era amb el segon. Anem a veure l'estadística amb el segon. Le he ganado 0. Sí, cuando le has sacado por la derecha de segundo, quan li has sacat aquí, te'ls ha guanyat tots. Per tant, has fet bé, aquí has fet bé de sacar més per allà. És una bona decisió, de dir, ei, per aquí me'ls guanya. I la Laura, aquí. Jo. Igual, quan l'he sacat al revés, però invertit, és a dir. No he fet ni un saque obert al segon. Ah, això t'anava a dir, sí. No has sacat, que el típic segon saque és buscar al revés. Ja, jo no. Aquí no l'hem fet servir. El típic, pot ser que en aquest cas a Laura tingui millor revés. Vale, anem a veure això, mireu. L'anàlisi posicional vostre. Atrás. Quina jugadora ha sigut més agressiva posicionalment? Jo, no? Sí, la Jordina. Sí, estava en la valla. Ostres, però hem estat molt ràpid, A mi, a priori, em dius això i més o menys es correspon amb el vostre perfil. Vale. Això no vol dir que hagis defensat tota l'estona, però sí que has tingut una posició més enrere. Segurament perquè la Jordina pega molt dur. Esto és saques, no, això? Sí, la posició aquesta, que surt més marcada, és de restar. Llavors, pujades a la red, per exemple. 9 de la Jordina. Mira, Laura. No, Jordina ha pujat 9 cops. Laura. Ah, vale, sí, correcte. Vale, tot i estar més lluny, has fet més approach. Vale, i aquí podríem veure les 9. Això ho podreu veure tranquil·lament a casa amb l'entrenador, cadascuna de les accions interessants. Què més ens pot interessar, els winners? Bueno, l'error de l'anàlisi dels errors. L'altra competició que teníem, paral·lela, era a veure qui fallava menys a la red. M'ha ganado por un 1%. I veiem que la Laura, 51% a la red, no estan destriats, o sigui, estan destriats amb serveis, Això ho hem comprovat. Sí, porque ya te digo que... Porque no son tantas, la verdad. Los saques no están puestos aquí. Ah, ¿no están puestos? Pensaba que sí. Lo hemos comprobado. Hola. No puede ser, yo el otro día jugué contra Lucía y no Sí, igual allí sí, me salió pero- 56. Pero fíjate, no son tantas las bolas en total. Pero sí. Si estuvieran los saques serían el doble. Con el porcentaje de primeros que habéis tenido, que ha sido bajísimo. Habrían 400 boles. Vale? Llavors, aviam, amb un joc de pista ràpida, amb un duel agressiu i de domini, jo crec que és normal fallar més a la red, sobretot perquè no hi ha hagut molt winner. Si no hi ha hagut molt winner i tu domines i perds el punt, és perquè l'altre l'acaba tirant a la red. Vale?